pensar quan vàrem anar a veure el metge i ens va dir que per curar-me m'haurien d'operar. Avui és el dia. Acabem d'arribar a l'hospital. Tinc una mica de gana perquè fa unes hores que no menjo res. Això és molt important, perquè no hi hagin problemes en cap moment. Podrien no operar-me si he menjat o begut fa poca estona. Estem a la sala d'espera d'Arco Iris, esperant que vingui la infermera a buscar-nos per fer-nos unes preguntes i acabar de preparar-me abans d'anar al quiròfan. ¿Tiene alguna alergia? M'he posat el pijama i m'emporto el meu peluix o joguina preferit. Ja estic preparada per anar al quiròfan. Que bé! Mentre espero el camiller, aprofito per jugar una estona. Ja venen a buscar-me i em criden pel meu nom i cognoms. Vinga, anem tots cap al quiròfan. Ja hem arribat al bloc quirúrgic. Abans d'entrar, el portalliteres pregunta quin dels meus pares entrarà. Serà la mare. Però hem de tenir en compte que, de vegades, el metge que m'adormi pot decidir en aquest precís moment que és millor no entrar. El meu anestesiòleg d'avui ha accedit a que pugui entrar la meva mare. Per això s'ha de rentar les mans amb un sabó especial i ara s'està posant un vestit que sembla d'astronauta per acompanyar-me. El millor és que vingui vestida amb roba còmoda. També coneixem altres membres de l'equip. Ja estem dins del quiròfan. Hi ha unes llums molt grans, com a les pel·lícules de metges. M'asseuen a la llitera d'operacions i em posen en un dit una mena de tireta amb una llum. Llavors és quan em diuen que respiri per la mascareta, que ja conec. Faig unes quantes bufades i em sembla que em comença a venir la son. M'adormo al costat de la mare i ja no me'n recordo de res més. El personal acompanya la mare a la sortida. És important saber que si mentre em posen l'anestèsia algun professional demana a l'adult que ha entrat amb mi que surti, cal fer-ho de manera tranquil·la però àgil. Ja m'estic despertant. Ha anat tot molt bé.